Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Avui en directe des de Ràdio Vilafant, agraïm molt als companys de la Ràdio Nacional de Vilafant que hagin, ens hagin deixat un micròfon per poder escoltar en bones condicions en Jair Domínguez. Bon què dia, tal? Jair. Què tal? Com esteu? Que bé. Com que estan bé, els amics de Ràdio Vilafant? Molt bé, home, sí. Aquí sempre estan bé. Atrafegats, perquè són pocs. Això sí. Són pocs, fa falta més gent aquí, home. Mira, doncs falta... avui tenen aquí. Quan acabes el programa els hi fots un cop de mà. Sí, sí, ja ho faré, em posaré aquí a punxar cables per aquí. Què tal els forocotxes avui? Mireu, molt interessant tot el que diuen avui. És que de veritat forocotxes se superen cada dia que passa. Que sàpigues que ahir em vaig espantar. Es va registrar? No, em vaig espantar una mica perquè a no sé quina hora de la nit m'arriba una notificació de Twitter. Forocotxes t'ha començat a ser. Oh! Ha estat un plaer conèixer-vos. Jo no sé què passarà a partir d'ara, però no les tinc totes, eh? No, perquè si et segueix Forocotxes, ves mirant enrere de tant en tant, eh? Vigila, eh? Vigila per la carretera. Bé, moltes coses avui a Forocotxe, és molt interessant, com sempre. Gent parlant de teories evolutives, fins i tot avui, eh? Ah, que bé. Mireu què us sembla aquest tema que he seleccionat com a primer del dia. Endavant. Diu, creo que llevar la polla y los huevos colgando es un lastre para la evolución. No, ens al contrari. Espera, que parlarà el metge. Endavant, doctor. Endavant, doctor. Expliqui-ho vostè. Seu doctor Pérez Esquerdo, sisplau. A veure, l'escrot va penjant fora del cos, sí. Perquè habitualment el teu cos està a uns 36 graus, oi? Sí, per anar bé. Doncs sí. Perquè es conservin els espermatozous un grau menys, o sigui, com si fos una navareta, sí, estan allà penjant a fora del teu cos. Però per què han d'estar freds els espermatozous? No ho entès mai, això. Sí. No poses els ous a la nevera? No s'ha de fer. No s'ha de fer posar els ous a la nevera. Perquè amb l'escalfor tu estàs més com més atontat. En canvi, quan fa més fred, estàs com més avispat. Surten com més eixerits. Ah, no? Ràpid. Home, és l'efecte Cuní. L'heu vist endormiscat alguna vegada? Mai de la vida. Cuní, perquè mai té l'estudi a 16 sota 0. Sempre està despert. És que ara aquest paral·lelisme m'ha desconcertat una mica. Estava parlant d'una cosa, i és veritat, Josep Cuní, però sí que és veritat que el fred et fa estar com més eixerit, no? Sí, exacte. Sí. Deu ser això. Tot i això, jo esperava una resposta com aquestes que donés el Xavi, no?, d'aquesta de la diferència de temperatura, però les respostes dels foreros són unes altres. Un senyor ha entrat i ha dit... Yo los llevo en una bolsa de deporte. Una mica del xiste, no? Sí. El xiste, aquella alegria, no? Està bé. Proporció. Està bé, sí. Està... Sempre hi ha molt... Vas parlar molt de mides a Forocotxes i... Bueno, així van les coses. Un altre... Un testimoni d'un senyor que diu... El Red Bull me ha cambiado la vida. Aviam. Però tal qual, explica que des que pren Red Bull... Pots creure que no n'he pres mai a la meva vida? Quin gust té un Red Bull? Millor com és com una espècie de medicament. És com té gust de medicament. Té gust de xarop. És un xarop amb bombolles. Ah, molt bé. Però és energètic, una cosa així. Sí. No, que energètic. Si llegeixes les instruccions de Red Bull, ara citaré de memòria. Però crec que deia... Ai. Aumenta la vigilància. Sí. Home, jo m'havia begut 3 o 4 Red Bulls algun dia que havia d'escriure fins tard. Sí. I de cop allò que et gira passa al cap... Com si t'estigués algú mirant darrere. O sigui, imagina't prendre't un Red Bull al plató del Josep Cuní. Amb un... No, clar, els ulls com un lèmur. Sí. Doncs aquest senyor diu que des que pren Red Bull li va tot millor, està més preparat, ja ha començat fa poc, s'envent 3 o 4 al dia, bueno, allò, amb alegria, no? I un senyor li ha respost, pues prueba a desayunar 3 cucharadas de cocaïna. Que no sé si és més potent que el Red Bull. Que no sé si és legal, tampoc. No, crec que no. Va, no sé, no, a veure, en casos molt puntuals, pot ser que algun metge així alternatiu et digui, miri, pel matí se'm pren això, que el veig muy alicaído. Sí, de totes maneres, 3 culleradetes és el tant. Trobo que és passar-se. No, però barrejades amb mel, eh? Ah, sí? Que això va bé pel coll? Sí, i tant. Va molt bé, molt bé. Bueno, recordeu que no som metges. No, per favor, no ens feu ni cas, eh? Va, que acabarem amb un tema molt interessant. Bueno, molt interessant. Aviam, en parlem. Perquè un senyor ha escrit això. Antonio Machado superó a Risto Mejide. Se casó con una de 15. Sí.
I havia de ser Forocotxes que ens ho descobrís. Sí. Perquè aquí tothom, fem una mica els sorpresos i els escandalitzats amb el Risto Mejide, que li demana matrimoni, una noia de 19 anys. Sí, i mira, que va, escolta, que és major d'edat, eh? I mira el Machado. Sí, mira el Machado, eh? Molta parlada de la... Molta a la facultat, molta Leonor i molta història, resulta que tenia 15 anys, eh? Resulta que sí, eh? Doncs, alerta. Doncs mira, em sap que vam fer el casament i la comunió el mateix dia. Van aprofitar. I m'ha agradat molt la resposta que ha donat un senyor. Bé, han passat automàticament a parlar de literatura, que està molt bé, no? Molt bé, està molt sí, bé que pregui Machado a Forocotxes, perquè a vegades els tenim per uns garrulos i no és així, no? No, en absolut. Diu un noi, ese Antonio Machado to loco ahí, de un poema les vuelve el chocho pesicola. Que està bé perquè s'ho ha portat una mica al terreny forero, no? Sí, sí, però parlant d'Antonio Machado. Sí, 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 sí. No, no, que està molt bé. No sé si Antonio Machado i To Loco ahí han estat mai juntes a la mateixa frase, no? Però, sí, sí. Però mira, sempre hi ha una primera vegada. Ara el següent pas és la mateixa frase, Antonio Machado i Burlao. Tot arribarà. Tot arribarà, nois. Ho deixem aquí, gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?